I ara ens centrem en el mercat de la Boqueria de Barcelona, que ha acollit un show cooking en el que hi ha participat el grup d'acció local Mar de l'Ebre. El principal objectiu de la iniciativa ha estat la promoció del musclo i l'ostra del Delta de l'Ebre. La jornada, on hi ha assistit també la Federació de Productors de Mol·luscs del Delta de l'Ebre, ha consistit precisament en elaborar dues receptes amb aquest ingredient estrella de la mà de Teima Cavaller, del restaurant Sol de l'Ampolla, i Aida Reverter, del restaurant Les Palmeres de Les Cases. A l'acte també hi han assistit Sergi Tudela, director general de Política Marítima i Pesca Sostenible, Eusebio Rosales, president del GALP, i Álvaro Acero, president de FEPROMODEL. Des del GALP s'espera que aquestes accions tinguin continuïtat. La idea és, a partir d'aquesta primera experiència, fer-ho de forma recurrent. El GALP pot ser un molt bon mecanisme d'ajudar a la difusió, a la promoció del producte aqüícola i, per tant, la idea és començar a partir d'enguany una sèrie d'accions, almenys 2-3 vegades a l'any, vindre a la boqueria, explicar com fem el nostre producte. Al final no és només promocionar de forma objectiva, sinó també és explicar què hi ha detrás de l'aqüicultura, què hi ha detrás de la pesca, qui hi ha fent aquesta feina. Amb l'ostra del Delta de l'Ebre, l'olor, el sabor, quan la traus a la taula, la gent que no el coneix fa ui, aquest olor, aquest sabor és peculiar, és més fort, i jo sempre els dic que és el nostre plàncton, és la nostra vida. Bueno, pues ensenyar una mica al món, no?, lo que fem a casa nostra, com cuinem un producte tan bo com és lo musclo i l'infinitat de possibilitats que té. És un producte exquisit. Per suposat que tot el suport, tot el que sigui promoció i tornar a conèixer el producte, som un producte únic a Catalunya i únic a Espanya. Jo crec que molta gent de Catalunya encara no coneix que al Delta de l'Ebre se produeixen els dos productes i tampoc coneix la seva gran qualitat.